Hola, hola, xiques i xic. Em diuen Maite i sóc mestra i m'agradaria contar-vos un conte. Este conte, així està el títol, i se diu La llegenda de Sant Jordi. Este conte no és meu. Este conte li vaig regalar jo a la meva nebodeta Carla quan tenia 1 any. I li he dit si me'l pot deixar i m'ha dit que sí, per a que vos conte a totes i a tots vosaltres. Esteu preparades i preparats? Una cosa molt important, els llibres s'han de tractar molt bé, perquè ens conten aventures i històries molt boniques, així que l'hem de cuidar bé, ok? Mireu, primer anem a veure la portada, a veure quina informació ens dona i de què pot anar este conte de La llegenda de Sant Jordi. Jo veig així una princesa. Què més hi ha per així? Un cavaller. Oh, no! I així? Què hi ha així? Un drac. Me pareix que està un poquet ferit, però me pareix que està content també. No sé, a veure què passarà. Vaig a obrir la primera pàgina i diu: hi havia una vegada un drac verd i ferotge que tenia a tot un poble atemorit. Mireu, mireu, mireu. Uau! Un drac verd i ferotge que tenia tot el poble atemorit. Oh, no! A veure què més passa. El drac treia foc pels queixals i se menjava a tots els animals que li portaven. Oh, mireu! El drac treia foc per els queixals i es menjava a tots els animals. A una gallina, a un porquet, així tenia un pollastre i se'ls menjava a tots. Uau! Un bon dia va demanar que li portessin a una princesa i el rei es va espantar molt perquè no volia que portaren a la seva filleta. Oh, mireu, el rei no volia que portaren a la princesa, a la seva filleta. La filleta se va tapar i el rei va posar unes fustes i uns claus ahí. No, la meva filleta, no! Però quan el cavaller Sant Jordi ho va saber, va agafar la seva espasa i després d'una llarga batalla va ferir al drac. Mireu, era de nit, perquè així està la lluna. La lluna ens mostra que era de nit i estava fosc i està en totes les estrelles. I el cavaller Sant Jordi tampoc volia que se menjara la princesa. I el drac que treia foc i fum per la boca i van lluitar, i el príncep el va ferir. De la sang del drac, va fer un poc de mal així, van créixer unes roses de color roig i Sant Jordi en va agarrar una i li la va regalar a la princesa. Mireu! Uau! Sant Jordi va agarrar una rosa que havia eixit de la sang del drac i la va regalar a la princesa i mireu a la princesa com estava. Estava supercontenta. Però el pobre drac estava un poquet, s'havia ferit, li havia fet mal ahir. Però l'havien curat, Li havien ficat una tirita i estava un poquet I el drac va dir, vale, no ho faré més, no me menjaré a ningú més. A veure com acaba la història. A partir d'aquell dia, el poble va viure feliç i cada 23 d'abril ho recordem amb roses roges i llibres, perquè el dia 23 d'abril és el dia de Sant Jordi, és el dia del llibre, és el dia on tots i totes celebrem el llibre, les lectures, l'amor, la felicitat. Aleshores, el dia 23 d'abril podem regalar un llibre a la persona que estimem i una rosa a una altra persona que estimem. I aquest poble va viure feliç per sempre. Així està el rei, que li va dir a un escriptor que escriguera tot el que havia passat. Així està el príncep, cavaller, que se va casar amb la princesa i se va convertir en príncep. I així estan tots els ciutadans del poble, que
van viure feliços perquè el drac se'n va anar lluny i se va convertir en vegetarià i només menjava tomàquets i carlotes i enciam i cebes i pomes. Així que conte contat, este conte s'ha acabat.